considero que a l'inici del ple d'avui ha passat una cosa que potser a alguns els hi ha passat desapercebuda, però jo crec que ha passat una cosa que, a més de trista, és preocupant. La salutació del senyor Guillén a la comunitat andalusa per celebrar avui el Dia de la Comunitat Andalusa, que l'ha fet en castellà. Vostè, avui, fent aquesta salutació en castellà, el que ha fet és segregar les persones andaluses. Vostè ha decidit que el llenguatge amb el que s'havia de dirigir en aquestes persones havia de ser el castellà. Vostè ha menystingut el col·lectiu dels andalusos de Catalunya. Perquè precisament aquestes persones que han vingut aquí, probablement alguns que ja són molt grans no parlin el català. Probablement no se l'hagin fet la seva llengua materna perquè no ho és. I per tant no hem de pretendre que ells tinguin una llengua materna que no és la seva. Però probablement l'entenen perfectament el català. I no només l'entenen, sinó que han volgut que els seus fills parlin i creixin en català. Perquè han volgut precisament que els seus fills s'integrin en aquesta terra com s'han integrat. I aquest és l'èxit de l'escola catalana i aquest és l'èxit de la immersió lingüística. ¿Qué coño es esto de la UDEF?